Les sensacions d'un partit m'he mogut, no? Moltes emocions, molts canvis molts moments diferents dins del partit, però que suposo que l'important també són els 3 punts aquestes alçades de temporada. Partit vibrant, el primer partit que perd el Martinenc des que l'Agustín és l'entrenador com a visitant, i la veritat és que s'ha demostrat que per alguna cosa és. Aquest Martinenc ha sigut un equip extremadament competitiu, s'ha avançat per 2 vegades en el marcador. Jo penso que el mèrit del Prat d'avui és no defallir, continuar. A més, hem practicat, hem sigut perillosos a pilota parada, però també hem practicat un bon futbol a ratos, per les bandes. Jo estic molt content perquè, a més de que ara l'important són els 3 punts, jo penso que l'equip, pel moment del campionat, on tots són nervis, tots són a veure què passarà i tal, l'equip ha estat bastant centrat i ha pogut remuntar un partit que en aquestes alçades de la temporada és molt difícil. Sabíem que una victòria l'equip li anava molt bé, però guanyar així li dona encara més moral a l'equip? Reforça més moralment? Sí, guanyar sempre dona moral. El que passa és que, també és veritat que totes les... A veure, el futbol no es pot ser ni massa eufòric quan guanyes ni massa pessimista quan perds. I la veritat és que avui estem contents perquè ara ja queden 4 partits, recuperem la 4a plaça, però hem perdut el Barran pràcticament per el que resta de temporada. És una baixa important, però ja ho he vist. Ha entrat Eric Ruiz, ha estat un pèl nerviós al començament, però després s'ha entonat molt bé. I ha entrat José amb 1-2, i la veritat és que ha fet mitja hora molt bona. Llavors, és el preu que hem pagat avui per la victòria, i segurament el preu per repetir amb un equip amateur, repetir el mateix equip pràcticament 3 vegades en 7 dies, el que ho ha acabat pagant és Carlos Albarrán. A l'inici del partit el Prat avui ha rebut un gol, com ja va passar a Manlleu. A l'equip li costa concentrar-se a l'inici del partit o és només una casualitat? Espero que sigui una casualitat, però tens raó. És raro que et doni la raó, però la veritat és que tens raó. Jo penso que l'altre dia ens va passar a Manlleu, ens ha passat avui aquí. És estrany perquè últimament, gairebé mai o gairebé sempre comencem marcant nosaltres quan hi ha gol al partit, i ara és veritat, però també hem de dir que la part positiva és que tant a Manlleu com avui, a Manlleu vam donar la volta, al final a Manlleu ens van tornar a empatar, però si hem de ser positius, ara mateix el que compta és el resultat, però és veritat que hem de millorar en les sortides inicials al camp. En aquest moment has dit que us fiqueu quarts amb 54 punts. Sí. Us veieu més amunt d'aquesta 4a plaça o només lluitant per aquesta 4a plaça ja és suficient? Suficient és poc. Anava a dir una bajanada, però no passo. Si quedem quarts seria històric. Un equip que ve d'on ve, la veritat és que quedar quarts. Ja sé que la 3a plaça ara, no sé, però jo m'imagino que l'Europa no ha jugat, no? No, juga a la tarda. Juga a la tarda. Però esteu a 2 punts ja... Sí, la vera és nostra, però és un partit menys, un partit a casa que teòricament tenen opció com a mínim de puntuar. No, la veritat és que no mirem la 3a plaça, mirem la 4a. Tampoc seré el típic del topicazo del partido a partido, que sí que és partido a partido, però ara queden 4 jornades i ara l'objectiu és intentar arribar a aquesta quarta posició. Respecte al partit contra el Vilassar, el considereu un partit trampa? Hòstia, estava esperant aquesta pregunta. No, ho sabia. Era una clàssica, és la clàssica pregunta. El partit trampa... Mira, abans d'aquesta setmana tothom deia Sant Feliu, Manlleu, Martinenc, lo peor ahora es jugar contra los de abajo. El futbol està ple de tòpics que són veritats. Jo tenia un mestre, el Jaume Oliver, que sempre deia que el que va descobrir els tòpics era un geni. I és veritat. Ara la pregunta és, serà un partit trampa del Vilassar? Segur. I després del Terrassa la pregunta serà una altra i l'altra. Jo el que sí que crec és que el Vilassar porta menys punts dels que en realitat mereix. Això sí que ho penso, perquè és un equip bastant vistós jugant a futbol. Aquí els vam guanyar 3-0 i els 3 gols els vam marcar els últims 12 minuts i està perdent els partits 0-1, 1-2, 0-1, 1-2, està perdent tots els partits pràcticament per la mínima. Però, si volem arribar a la 4a plaça, és un partit que hem d'intentar
tirar endavant i més veient el que ve darrere d'aquest partit, evidentment. Molt bé, gràcies. Sí, Martín, valoració del partit. Bueno, Baixa'l una mica, sisplau. cuando un equipo es mejor que el otro, Baixa'l. cuando un equipo es mejor que el otro, los detallitos de un partido hace que no puedas conseguir la victoria. Yo creo que hemos competido, hemos demostrado estar en algunos momentos o en muchos a la altura del Prat, a base de muchísimo trabajo. En momentos puntuales no tenemos la suerte que tienen los equipos de arriba, con 0-1 el palo, el gol anulado, que hay que verlo, la que tiene Berillas en banda que la pasa atrás, el poste con los dos también, pero bueno, es lo que nos toca a los equipos que estamos abajo, seguir peleando, luchando con lo que tenemos, porque no hay más y quedan otras 4 finales por delante, contento con el equipo porque ha competido, ha trabajado, ha luchado y hemos demostrado que quizá con más tiempo este equipo podría no estar pasando los apuros que estamos pasando, pero hay que seguir trabajando, levantar el ánimo a los chicos y a por la Puebla la semana que viene. Al tercer gol t'hem vist tocar-te la cara. No sé si consideres que l'actuació arbitral ha estat clau a l'hora de la definició del resultat final. Me picaba la cara, por eso me la ha tocado. Yo, los árbitros, ya cuando me sentaba en esta mesa, siendo local, dije que no, después de un partido que alguno se acordará, dije que no volvía a hablar de los árbitros, y vosotros lo tenéis que valorar. Lo que pasa es que el jugador nuestro se ha ido con la cabeza abierta y parecía que era un asesino. Pero bueno, nada, eso para vosotros. Agustín, una llàstima l'esforç que està fent l'equip. Avui heu fet un molt bon partit i que no acabeu d'aconseguir l'objectiu que és guanyar els 3 punts. Sí, l'esforç és monumental a cada partit, de treball, de lluita, de disposició tàctica, però les errades que tenim ens penalitzen moltíssim perquè no és normal que avui ens facin. Bueno, el quart gol ja no l'hem de comptar, però ens facin 3 gols, que la setmana passada el dimecres 3 gols, el diumenge 2 gols, és una taca negra que té aquest equip, que ho té des de fa molt de temps i que ara mateix hem d'intentar solucionar-ho el més aviat possible, queda molt poc de temps, però si sabem que normalment som un equip que aquestes errades ens costen els gols, doncs intentarem marcar sempre un més que l'altre equip, encara que a la majoria d'entrenadors no ens agradaria porteria 0 i que l'únic gol que fas doni 3 punts, però bueno, hem de lluitar amb aquestes circumstàncies. Què li passa a l'equip en els darrers 10 minuts en cada partit? Perquè sempre Masnou, Vilafranca, sempre va caient el gol que us treu punts en els darrers minuts. És perquè l'equip físicament ja no pot o...? La plantilla és molt curta, aquesta setmana són 3 partits. Passa que els contraris també apreten i si no acabem de tancar els partits quan tenim ocasions, quan vam tenir a Vilafranca, quan vam fer els 2-2 a Palamós, avui alguna que hem tingut, avui és que el contrari és millor, però no, jo crec que el que ha treballat aquest equip físic abans d'arribar jo, la veritat és que ho desconec i jo sí que és veritat que he hagut de canviar metodologia d'entrenament perquè si haguéssim fet coses que estem acostumats a fer o estic acostumat a fer altres equips encara ho patiríem més. Haguéssim de donar a cada equip donar les alternatives de treball perquè l'equip estigui al 100% fins al final, però bueno, és complicat perquè la plantilla és curta i les alternatives són mínimes quan has de variar una situació del partit durant el maig. La darrera per la meva part, la setmana que ve a casa en Poble Mafumet, el líder, o de moment el líder, com plantegeu aquest partit i què n'espera? Suposo que esgarrapar els 3 punts o un com a mínim? No, els 3. Hem d'aconseguir els 3 punts, com sigui, juguem a casa, hem de ser molt més agressius, molt més contundents, no tenir les errades que tenim que normalment ens costen gols i
que la Pobla vegi des del minut 1 o des de l'escalfament que nosaltres tenim moltes necessitats. És un equip jove, amb molta qualitat, nosaltres no som tan joves en alguns casos. Aquesta experiència l'hem de fer valer al proper partit i intentar guanyar i que el futbol sigui una miqueta just amb el Martinenc, perquè jo crec que aquesta setmana mereixíem més d'un punt als 3 partits. Jo no dic que guanyar, però més d'un punt jo crec que amb 4 o 5 punts hauríem d'haver tancat la setmana i estaríem molt més tranquils que la situació que ara estem, però continuar lluitant fins al final. Gràcies. Demà 9:15. Sí. Perfecte. Vinga, adéu.